Caldrà estar atents a la jornada per calibrar amb exactitud la importància de l'empat sumat pel Lleida ahir al Camp d'Esports, però d'entrada no sembla un gran resultat. En un duel amb poquíssimes ocasions de gol i pràcticament totes en l'últim quart d'hora, els Didiaquez van sumar el seu punt 51 davant d'un Sabadell molt ben plantat al darrere i que pràcticament va renunciar a presentar-se en atac. Els números per arribar al play-off segueixen sent els mateixos, però ara sembla que caldrà rascar també alguna cosa a domicili. Sí. Los números van... Bueno, sabéis que esto puede dar muchas vueltas, hay mucho enfrentamiento directo. Este año el playoff va a estar ahí, ¿no? Va a estar entre 63 y 67, 66, como mucho, ¿no? Con tanto equipo metido ahí en el lío. Así que, bueno, paso a paso, ¿no? Me parece que el equipo es competitivo y que hoy igual tenemos una decepción, pero que sabemos todos que dentro de 10 días vamos a ir a Baleares y la intención del equipo y la ilusión de todos los que estamos aquí va a ser que el equipo es capaz de ganar en cualquier campo. El minut de silenci en record de les víctimes de Brussel·les i també de Johan Cruyff va anar seguit d'un silenci futbolístic profund durant tota la primera meitat. Una centrada amb intenció però sense precisió de Diego Suárez va ser el més destacat de Lleida en els primers 45 minuts, però és que el rival tampoc va fer gran cosa, ni a la primera ni a la segona part. Només a pilota parada hi semblava haver alguna intenció d'intimidar a Iván Crespo, que la veritat va viure molt tranquil ahir. Aquesta rematada de Pol Moreno va ser el súmum de l'atac sabadellenc. Com que Adalet Lleida tampoc podia, i Didaquet va començar a moure la banqueta amb l'objectiu de treure el partit del sopor, i durant els últims 20 minuts la cosa es va animar, una mica almenys. Primer Diego Suárez, des de fora de l'àrea, obligava a intervenir el porter Cravioto. Després, Manu Ongu, que havia entrat justament per Suárez, tenia la seva oportunitat però no engaltava bé la pilota, que acabava a l'avinguda del Dr. Fleming. I la més clara, una triple ocasió protagonitzada per Carlos Rodríguez i pel mateix Ongu, que va convertir-se en l'ocasió més clara del partit ja al minut 83. Bueno, la verdad es que ha sido un día raro, ¿eh? Ha sido un día raro, el rival nos ha permitido poco, el ambiente ha habido momentos que ha sido un poquito gélido. Bueno, quitando la segunda parte al final, que nos hemos enganchado un poco todos al partido, ha sido un partido un poco frío en general y bueno, pues la verdad es que no hemos estado cómodos, ¿no? Ha sido un partido muy igualado, bueno. Ellos la verdad que nos han cerrado bien los espacios, han venido con la idea clara de que no pudiéramos hacer nuestro juego e intentar cogernos en algún contraataque y hoy hemos estado espesos, ¿no? La cosa ja no va donar més de sí. El Lleida no sembla que hagi d'entrar en zona de play-off aquesta jornada gràcies a aquest punt, però seguirà en l'òrbita dels 4 primers a l'espera de la visita de la propera jornada al camp de l'Atlètic Balears.